al Teatre Condal de Barcelona i podem veure l'actriu de La Llacuna, Irene Jodar. Irene, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Que contenta! Ara ja esteu a la recta final, eh? Queda fins a finals d'aquest maig, per tant, han de córrer ja a comprar les entrades per anar a veure Escape Room 2, però suposo que deu haver estat una superexperiència aquest projecte, Irene. I tant, sí. Mira, vam començar assajos a l'octubre, però ja vam fer la primera lectura al Ostres, m'he oblidat, juliol, agost. I d'això, des dels assajos fins ara, és que quasi ve un any en aquest projecte, que acaba el dia 31 de maig, vull dir, últim dia per poder veure Escape Room 2 al Teatre Condal. Què fa la Irene en aquest Escape Room 2, que tothom segur que li sonarà, amb el Joel Joan amb cartellera, l'Agnès Busquet també, no, compartint repartiment. Sou pocs damunt l'escenari, però quin paper hi fas, si es pot dir, no, en aquesta segona versió de l'Escape Room? Doncs el meu és un personatge important, petit i essencial per aquesta obra. Ja, com sabeu, hi ha els quatre personatges principals, que són el Joel Joan, que fa d'Edu, la Paula Vives, que fa de Marina, l'Agnès Busquets, que fa de Vicky, i el Borja Espinosa, que fa de Rai. I el meu personatge es diu Max, és una cambrera, que està en aquest escape room ajudant-los i també guiant-los en aquest escape que tampoc no puc avançar moltíssimes coses perquè és un escape room i perquè s'ha de sortir d'allà. Llavors, una mica d'intríngulis sí que l'hem de deixar. Però sí que això sí que és així, que el meu personatge no és dels protagonistes, però és important i és necessari per l'obra. Una segona versió d'aquell escape room que tant va triomfar al teatre i després també s'ha pogut veure per la televisió. Tu ja havies anat a veure aquella versió, suposo que has hagut de veure la primera per després fer la segona, o no, Irene? No té res a veure. Es pot veure la segona sense haver vist la primera. No, hi ha una continuïtat en els que és els personatges, però també hi ha... han passat uns quants anys des de la història d'aquests personatges de l'Escape Room 1. Per tant, els espectadors que no hagin vist la primera, no hi ha cap problema, no passa res, entendran perfectament la segona. Jo en aquell moment no vaig veure el teatre, però sí que he vist la pel·lícula, evidentment, i he pogut empapar-me i viure aquest Escape Room 1 per poder fer aquest Escape Room 2. Et coneixerem, perquè ara estàvem veient fotos del teu personatge, Irene, i tens una bona caracterització, eh? No tens res a veure amb la Irene que coneixem. Sí, és aquesta Max que veieu aquí, amb aquest nas postís i amb una perruca, sí. Un personatge també molt divertit perquè se'n va molt de mi, llavors és guai, és molt divertit. Vestir-te, caracteritzar-te, és el que a tu t'agrada. T'hem vist a Polònia fent de tot, no? Però no sé si et mola més o fer de tu, amb la teva presència. Sempre fem de nosaltres mateixos. Vull dir, l'essència de cada actor i actriu sempre hi és en tots els personatges, no? És algo que és bonic de veure com t'agafen a tu per aquest personatge perquè hi ha algú de tu que serveix i que aporta i que dona vida a aquest personatge. Llavors, encara que sembli que és molt allunyat o molt proper, sempre hi ha aquesta essència de tu. I a mi m'encanta jugar a disfressar-me, m'encanta jugar a ser altres persones, o sigui, em flipa, perquè sé que també que és una part de mi. Vull dir, tots tenim, no, tots som moltes coses i en aquesta doncs he pogut aportar la meva Max, que resideix en mi. Com et va arribar aquest projecte? Un projecte amb majúscules. Doncs per càsting. Sí, doncs per sort i agraïda de que encara hi hagi càstings i que hi pugui haver oportunitats també. Jo vaig fer càsting com moltes altres actrius per aquest paper i vaig passar el càsting i van veure i els hi va agradar que van decidir que jo podria ser aquest personatge. Això, el que deia, agraïda de que hi pugui haver aquests càstings, no? Perquè moltes vegades els papers no hi accedim, sinó que
que hi ha un moment, no, que passes de fer càstings a que et truquin. És molt interessant que hi pugui haver càstings i oportunitats. Què ha passat, Irene, al llarg d'aquests mesos des del desembre? Alguna anècdota que no se sàpiga damunt l'escenari que t'hagi passat a tu? Veiem abans una foto del teu Instagram, no sé si era, si heu fet al cap d'any fent l'obra. Sí, Què ens pots doncs mira, explicar? per primera vegada en la meva història professional he fet el cap d'any sobre l'escenari, que no m'havia passat mai, no havia coincidit mai. També perquè últimament, els últims 3 anys, estic treballant molt en teatre i com a actriu, superagraïda i molt feliç de poder estar vivint aquesta etapa tan bonica. Vull dir que no és fàcil. I llavors no havia coincidit mai un cap d'any a l'escenari i em va fer, o sigui, va ser molt curiós poder fer l'obra de teatre, veure que tothom estava predisposat a celebrar el cap d'any amb uns desconeguts en un escenari, en un teatre, i compartint, no?, entre tothom. El teatre estava ple, érem 700 persones de públic més nosaltres, i va ser molt emocionant fer una obra de teatre i després donar l'entrada d'aquest nou any a persones que no coneixes i compartir-ho. Va ser molt divertit, la veritat. Sí, després jo què sé, han passat anècdotes com que a nivell tècnic han fallat coses, algun dia hem hagut de parar allà enmig de l'escenari, o sigui, parar la funció, de cop tu estàs actuant i veus que el teló es va tancant, dius, vale, això no, algo no està anant bé, no està funcionant, això es para. Un dia, és que portem molts mesos, vam preestrenar el 5 de desembre i han passat moltes coses, la veritat, vull dir que cosetes n'han anat passant, però un dia es va desmaiar una senyora, vull dir que hem tingut temps perquè passin moltes coses aquests mesos. Suposo que també deu haver estat un repte, amb alguns ja havies coincidit, no? Amb l'Agnès suposo que ja hi has coincidit al Polònia, però també treballar, no? Amb actors de renom, doncs com el Joel Joan, que de fet, si no m'equivoco, no? És el que està al capdavant d'aquest projecte d'Escape Room, d'aquesta obra, a banda de ser un dels protagonistes. Sí, això mateix. Jo amb l'Agnès ja ens coneixem, som amigues. Ja fa anys que també treballem juntes al Polònia, a part d'això de l'amistat que hem creat. I amb la resta de companys no els coneixia, ens hem conegut ara, com moltes de les produccions de teatre o de cine o del que sigui que es fan, no? Que els companys amb qui treballaràs i amb qui has de tenir una relació en la ficció del que sigui, de la relació que sigui, doncs t'hi coneixes per primer cop i l'has d'anar creant, aquesta relació, tant a l'escenari com fora de l'escenari. En el cas del Joel, ha sigut un aprenentatge molt bonic, perquè és una persona que en sap molt d'escriure, en sap molt d'humor, sap com enfocar una comèdia, és molt detallista, és una persona sensible, que sap veure els detalls i que és molt perfeccionista, no? Llavors, ell no és el director ha sigut l'Héctor, però ell i l'Héctor han escrit i són productors i coproductors d'aquesta obra. Per tant, ell, a part del protagonista, un dels protagonistes, no? És una persona important per a aquest projecte, perquè sense ell no es podria fer. No sé, jo estic molt agraïda, he après moltíssim durant aquests mesos, aprendre no només d'ella, sinó de tots els meus companys i companyes que són generosos, que són divertits a l'escenari, fora, dins i fora, i està sent un procés molt agradable i molt divertit, la veritat. Vull dir que de tots els projectes n'aprenem alguna cosa, no? I en aquest, doncs, evidentment, també. Què vindrà a partir de l'1 de juny? Perquè Escape Room acaba el 31 de maig. Doncs una mica de descans, que també va bé, perquè una mica de descans. A mi m'agrada molt viatjar, de moment jo crec que viatjaré. I a part, estic amb el meu projecte musical personal, que es diu Fos, amb dues S's, i també posant molta energia en aquest projecte personal musical. Acabo de firmar amb una discogràfica que també em porten el booking i management, en Plus Plus, i molt contenta d'anunciar que d'aquí uns mesos, d'aquí poc, podré treure el meu primer disc. Vull dir que també enfocada a la part musical i la part artística que també forma part de mi. Irene, quan treguis aquest disc, avisa'm i ens el vens a presentar. Sí, això serà
serà important i tinc moltes ganes de compartir-lo. De fet, avanço que en pocs dies ja trec el primer videoclip, que és una cosa forta. Comentarem aquest videoclip, el comentarem i el posarem aquí el com bé serem. Perfecte. Que bé que han anat els karaokes de la Festa Major de la Llacuna, eh, Irene? No? Sí. Participar-hi. T'han fet Exacte. polifacètica, no? Mira, són totes aquestes capes, no, que deia abans, de que són totes aquestes Irenes i tots aquests Sergis i totes aquestes persones que estan dins d'un mateix, doncs mira, han de trobar sortida, i una d'elles és la música i una altra és l'actuació, i n'hi han moltes més. Hem sentit aquí a casa amb el teu nou treball i també l'estiu quan tornis per la Festa Major que et volem veure aquí a la comarca. Molt bé, moltes doncs, gràcies. Irene, tothom ha comprat entrades al Teatre Condal, Escape Room 2, fins al 31 sí. de maig, i estarem pendents també d'aquest videoclip i d'aquest single. Una abraçada molt forta, Irene, cuida't. Una abraçada, gràcies. Adéu, adéu, Sergi.